Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui analitzarem, per una banda, tot el que va ocórrer el dimarts en l'assemblea ordinària i extraordinària del Club de Futbol Gandia. Una assemblea que hem de dir que va ser molt gelada, molt descafeinada i ara els contarem el motiu del per què. També parlarem evidentment de, tot el, de totes les dades que es van donar en ella, però de més temes del poliesportiu. Mencionarem la, 21, la 28 edició de la cursa del Raval que va ser tot un èxit el diumenge passat i també del que estan demanant des del Gandia Hockey Club una iniciativa integrada en els pressupostos participatius i que necessita de tota la seva col·laboració. Amb aquests temes, avui comencem. Fem esport! En primer lloc, hauríem de fer una anàlisi de l'assemblea ordinària i extraordinària en quant a l'assistència dels socis i sòcies que deurien, haurien d'haver estat en aquesta assemblea però que van brillar per la seva ausència. Tan sols 17 persones entre els assistents, més els que estaven en l'estrat, que com poden veure són Roberto Amarilla, Jesús Sendra i Fernando Buitrago. 17 persones, entre les quals estaven pues, eh, Libero Parri, eh, Francisco Martínez, José Luis Gomar, Chova, Román, José Ferrer, que és el que porta la comunicació, o Juan Miguel Lloret. És a dir, per molt afins a la junta directiva. I, per tant, aquesta ausència de socis va provocar, evidentment, que l'assemblea per a la directiva del Club de Futbol Gandia fora un passeig de roses. Esta assemblea era el moment idoni, el moment perfecte per a que els socis i les sòcies alçaren la mà i preguntaren totes aquelles coses que consideraven que foren eh, necessàries de resoldre per part de la junta directiva, però com no va assistir pràcticament ningú, eixes, eixos dubtes van quedar una vegada més sense resoldre. Dubtes com, per exemple, eixe deute que hi ha amb Vicente Escolano de 350.000 euros i que en les últimes setmanes bueno, està tornant a eixir a la palestra per les cartes que estan rebent els patrocinadors d'un possible embargament dels diners de les, dels contes del Club de Futbol Gandia. Però com ningú va assistir, ningú va preguntar, finalment tot es va aprovar amb unanimitat i sense posar mínimament un poquet de, en dubte les qüestions que interessen, jo crec, als socis i les sòcies i a tots els seguidors del Club de Futbol Gandia. El que sí que es va resoldre són els pressupostos d'este any. Un pressupost que per a la primera plantilla és de 264.450 euros, consentim a Fernando Buitrago, secretari del Club de Futbol Gandia. Eh, tenemos estimado para el primer equipo un presupuesto de 264.450 euros. Es un incremento eh, que, bueno, que entendemos que el equipo eh, tenía que mejorarse, eh, tenía, que conseguir, tenía que existir ese esfuerzo por, por conseguir el objetivo eh, en la temporada. Ahir veien en les seues pantalles, com dèiem, ¿no? a Libero Parri, a José Ferrer, a Juan Miguel Lloret, a Chova o a Román, que saben que són part també de l'estructura directiva i esportiva del club de futbol gandia i que estaven entre eixes 17 persones. En quant números, han sentit a Fernando Huitrago mencionar eixos 264.450 euros, que és el pressupost sols, de la primera plantilla, un pressupost prou més alt que el de la temporada passada, que estava en els 185.000 euros. I un pressupost que, evidentment, ha augmentat perquè l'objectiu clar d'este any és l'ascens. Jo crec que no hi ha dubte de que no aconseguir-lo podria ser inclús un fracàs per a l entitat esportiva esta temporada, però que tot està marcat per a que s'aconseguís, que ara mateix hem de recordar que el club de futbol Gandia és líder indiscutible en el grup quart de regional preferent, amb quatre punts de diferència sobre el segon classificat i cinc sobre el tercer i el quart. Per tant, este pressupost de 264.450 euros està acomplint el que buscava amb els fitxatges no? Del Mauro, dels Mauro Melo, Nico Chafer, eh, Iván Ivan Malón, Guerrero, Álvaro, etc. que són els que provoquen, seguit també d'Adrián Ferrandis com a tècnic, que aquest pressupost eh, tinga valor. A més, dins d'aquests pressupostos entren també els pagos dels arbitratges, els eh, trasllats als diferents punts de destí dels partits, Xave, DENIA, etc. i que entren dins també d'esta partida pressupostària. Hi ha una segona partida que és la de l'escola que està basada en 190.000 euros com ve diu de nou el secretari blanc i blau Fernando Buitrago. La, previsi la previsió en, en la escola eh... menos menys eh, inscripcions que l'any anterior ...porque al final de la temporada pasada... ...ha habido... Eh, ...bueno, bastantes niños que por situaciones X... Que, ...que creo que no procede comentar... ...se han producido y ya está... Eh, ...no han querido continuar... Eh, ...habían... ...distintos eh, motivos que se argumentaban... ...y se ha tenido que reorganizar la escuela... ...entre otras cosas pues porque también... ...no, solo, no han sido solo niños sino han sido... Eh, ...entrenadores... Y, y bueno, se ha producido este año una remodelación de la escuela, de la cual seréis conocedores también. Tenemos una previsión, eh, poco más o menos, siendo un poquito menor, no nos iremos mucho, de 420 eh, inscripciones, más o menos para esta temporada. Y, eh, y un, un gasto, ya eh, me hemos aproximado, de unos eh, 190.000 euros. Por. 190.000 euros per a l'escola, una quantitat, en aquest cas, inferior al de la temporada passada perquè les fitxes federatives també són inferiors. L'any passat estaven al voltant de les 450, exactament 452 fitxes federatives en la temporada 2020-2021. Este any, per diversos motius que tots coneguem, com aquest traspàs d'alguns jugadors al Real de Gandia, també perquè l'estructura deportiva del club en l'escola ha canviat, la, la quantitat de fitxes federatives ha baixat al voltant de les 420, unes 30 menys que l'any passat i provoca, evidentment, pues, que el pressupost per a l'escola del club de futbol Gandia siga un poc inferior. Cosa que, en principi, tampoc afecta en excés, tot s'ha de dir, al de vindre no? de l'escola perquè este any els números en quant a tema esportiu són inclús millors que la temporada passada. Per tant, si unim estos dos pressupostos, el del primer equip i el de l'escola, tenim al voltant dels 400 750.000 euros, que és el pressupost total del Club de Futbol Gandia en la temporada 2021-2022. Un pressupost que hem de recordar eh, no es té des de fa molts, molts, molts anys, des del gran Gandia de la segona divisió B, etc. i que, per tant, bueno, sorprèn, sobretot, a l'actual president, a Jesús Sendra, què ha passat, com sol dir-se, les de Caín, en eh, certs moments, quan semblava inclús que el club de futbol Gandia tenia, podia desaparèixer quan estava en segona regional i que ara, evidentment, veu amb molts bons ulls el president blanc i blau, que es torna a parlar d'estos números com ens deia a Telesafor. Es tractava era de complir el tràmit, que el tràmit diu que en l'any natural s'ha de fer una assemblea, hem aprovat tots els punts, tot el que havia previst, i bé, bé, sí. Que els temps han canviat molt perquè anys enrere, efectivament, van patir molts problemes i els pressupostos eren molt curtets i damunt costaven molt de replegar i ara n'hi doncs, ha una eclosió de, de, en fi, de, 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 que l'equip i el club va amunt i, i la categoria esportiva va amunt i pensem que estem en un molt bon camí per portar al club a on estava i a on es mereix estar, clar. Doncs pues aquestes són les declaracions del president, que la veritat que està molt content, sorprès un poc també per aquesta falta d'assistència, però que no anem a negar a la junta directiva, el que ella, ell encapçala, però la veritat és es que li va vindre molt bé perquè es van obviar algunes preguntes incòmodes que podien, que podien rebre d'alguns socis, però que finalment no van arribar. El que és evident és que tot el que es, es que el que va comentar tot el del que es va parlar en la junta directiva i en l'assemblea tant ordinària com extraordinària del club de futbol Gandia ve amb un únic objectiu i és que la part esportiva funcione de la millor forma possible i en això sí que és veritat que està complint-se eh, tot a la perfecció. Una part esportiva que es basa, entre altres coses, evidentment en, la gran, en el gran moment del primer equip, com dèiem, líder del grup quart de regional preferent i també el gran moment de l'escola. Una dada que es va donar, i que no vull que se m'oblide, són els números en quant a persones abonades i associats. En total són 87 els associats que hi ha en aquest mateix moment en el Club de Futbol Gandia i al voltant dels 140 abonats, que la veritat són uns números prou baixos per al que esperava el club de futbol Gandia. I ara sí, mencionant precisament el que dèiem, eixa part esportiva, no volíem perdre l'oportunitat de parlar amb Roberto Amarilla, que ja sabem que és el director esportiu del club de futbol Gandia i que està, evidentment, la mar de content de poder eh, veure el seu club en eixa primera posició. Això sí, sense oblidar, per una banda, el canvi de tècnic i, per altra, la dificultat de la temporada passada. Sentim a Roberto Amarilla. Como sabéis, eh, hemos llegado al Club de Fútbol Gandía con esa, con esa ilusión, con esa idea, con esa mentalidad ganadora de intentar eh, llevar al Club de Fútbol Gandía a donde ha estado siempre. Pero bueno, el fútbol pues tiene sus cosas, ¿no? Y el año, la temporada pasada se ha visto que no es llegar y, y la gente te va a regalar nada, ¿no? Aquí, año tras año, temporada tras temporada, te la tienes que ganar. Y bueno, este año, pues eh, aprendiendo. Bastante de los errores del año pasado, pues yo creo que hemos mejorado bastante y se ha hecho un equipo bastante competitivo. Eh, sí que es verdad que, que le ha costado un puesto a un entrenador. Eh, estamos con otro Mister y yo creo que eh, hemos acertado porque los números lo dicen. Y, y bueno, eh, de momento estamos líderes a cuatro puntos del, del segundo y eh, la idea es seguir manteniendo la misma línea, la misma racha y eh, yo estoy en, en continuo comunicación ¿no? con, el, con el cuerpo técnico, con los jugadores y los veo contentos, felices y yo siempre les animo que sigan trabajando en la misma línea, que, que, que no hay otra, otro camino que no sea la de la de trabajar duro y, y, y intentar cada día mejorar lo, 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 lo pasado. ¿no? Canviem d'esport i ens passem al poliesportiu perquè, entre altres coses, este diumenge passat es va viure la 28 edició de la cursa del Raval. La cursa, que recorden tots i totes, és la més antiga de la ciutat de Gandia fins a 28 edicions. La veritat és que és una alegria per a la zona del districte de, del Raval, de Benipesca Pescar Raval, tindre una cursa tan emblemàtica i amb tan gran participació. Recordem, en la primera edició tan sols van ser 7 persones persones les que van disputar esta deuca mítica i que en esta edició del 2021 els que van acabar els 10 quilòmetres van ser fins a 800, encara que hi havia al voltant de les 1.000 persones inscrites. 800 persones, com dèiem, van ser els que es van considerar finishers de la prova amb dos noms propis que van ser els guanyadors en categoria masculina i femenina. En xics, Agustín Sieres, de Running Cullera va ser el campió de la prova amb Jesús Gomar com a segon classificat i en categoria femenina va ser Maria Isabel Ferrer del Lleveig Xàbia que va ser la guanyadora d'esta 28 edició de la Cursa del Raval. Una Maria Isabel Ferrer que recordem, bueno, és conegudíssima en la nostra zona per ser, encara que siga de Xàbia, per ser la campiona, entre altres coses, no? de la, del circuit de curses populars Saforba i Digna o d'haver guanyat en alguna edició també la mitja marató de Gandia. Però en quant a esta cursa, veiem ahir els guanyadors Sieres, Agustín Sieres, que va completar els 10 quilòmetres amb un temps de 31 minuts i 37 segons. Un grandíssim temps el que aconseguia eh, Agustín Sieres, campió de la prova en la seva 26, 28 edició. I en categoria femenina, el temps que va ocupar eh, Maria Isabel Ferrer va ser de 37 minuts i de 9 segons. Ahí tenen una de les curiositats del que va ocórrer en esta deca Eh, de la cursa del Raval Tenim eh, res més que a un eh, superheroi Iron Man dels Vengadors estava amb nosaltres en esta cursa del Raval amb un motiu eh, molt bonic i és que volia visibilitzar Juan Carlos Martínez que és la persona que anava darrere no? dins d'este traje d'Ironman volia visibilitzar que amb Parkinson també pots córrer Juan Carlos Martínez que és una persona que des dels 37 anys té Parkinson, ara mateix ja té 45, i volia recordar a tots i totes bueno, que amb eh, també pots viure una vida plena. Un dia de festa del running, la que es va viure el diumenge passat, en esta 28 edició de la Cursa del Raval, que sens dubte eh, continuarà sent per molts anys la cursa de la barriada gandiana i la més antiga de la nostra ciutat. I canviem d'esport i ho fem per una reivindicació. I és que el Gandia Hockey Club, que veuen a les seues pantalles alguna de les seues pat patinadores, eh, vol reivindicar que necessita una pista de patinatge en condicions per a precisament poder participar en les imatges que veuen en un campionat nacional, en aquest cas recorde que era el campionat nacional de solo dansa on va haver gran participació de Gandia i a més amb molts bons resultats. Per a poder participar en campionats nacionals i poder portar el nom de Gandia arreu de tot el país i per què no somiar també en algun internacional, el que demanen des del Gandia Hockey Club és tindre una pista de patinatge en condicions condicions i no volen en el Gandia Jockey Club que es faci una pista de patinatge nova, simplement que s'acondicione la que tenen. La forma més senzilla és poder entrenar els dies que cauen quatre gotes. Dies en els que hi ha previsió de pluja, com són aquests dies, esta mateixa setmana. Ells no poden patinar perquè la pista està molt esbaradissa i, per tant, les seues patinadores i els seus patinadors no poden fer ús d'ella i, per tant, perden un dia d'entrenament. Des del Gandia Hockey Club han entrat dins dels pressupostos participatius de la ciutat de Gandia i reclamen que esta iniciativa siga votada per tota la gent. Ja han passat el primer filtre, la primera votació ja l'han passat, ja l'han superada, estan ara mateixa en les segones votacions i demanen a tots i totes que es posen del costat del patinatge, del costat del nostre esport per a poder tindre esta part, esta xicoteta part d'una de les sis iniciatives que es portaran a terme en els pressupostos participatius i que esperen una d'elles siguen. Pues, per exemple, que es posi, es posi, un teixat en la pista de patinatge i a més que s'arregle la pista. Amb este vídeo, amb el que veuran a continuació, reclamen precisament esta iniciativa i nosaltres precisament també amb este vídeo ens despedim. Esperem, esperem que tots i totes donen clic a la pàgina web dels pressupostos participatius, voten les candidatures que vostès eh, decidisquen que són les més oportunes i si pot ser que una d'elles siga la de la pista de patinatge. Nosaltres ens despedim avui, demà, divendres, tornarem amb més esport, amb més fem esport amb tota la prèvia d'este cap de setmana. Una forta abraçada i fins demà. <fixi> Muchas niñas se han quedado sin patinar. Queremos, Queremos patinar. patinar. Tenemos competición. Queremos que pongan un techo. Hoy muchas niñas se han quedado en sus casas porque ha llovido. Queremos patinar. <laughs> Queremos patinar. Una Queremos un techo para los días de lluvia.